En una casa amb un hortet, prop de la platja de Dénia, hi vivia un matrimoni, Jaume i Jordina. No eren ni rics ni pobres, pescaven i treballaven la terra. Tenien una barca nova, una gossa perdiguera i una egua vella, però no tenien fills. Tanto desitjaven que un dia Jordina somià que mentre Jaume pescava se li apareixia una dama tota vestida de blanc. El tocà amb la vara de les virtuts i tots els peixos que pescava es convertien en preciosos xiquets rossos. A l'alba, l'home despertà la dona. Al tall que es feia de dia, Jaume es dirigia al port per eixir a pescar amb la barca. Passà el matí i cap al migdia entrà en una cala i tragué el salame. I notà peix, i en traure'l hi aparegué un animal viu, semblant a una anguila gegant de molts colors. ¿Quién es aquest animal? ¿Quién es aquest animal? Què penses fer al niu? Si fas el que et dic, jo seré el teu profit. Talla els meus 3 caps, la teua dona n'ha brinxat, la teua egua i la teua gossa també. Després, les meues 2 cues a la teua horta les has de colgar. La mare dels peixos, les seves ordres seguiré.
Jaume tornà poqueta nit al port de Dénia. Arribà a casa, contà el que havia succeït a Jordina i feren tot el que la mare dels peixos havia ordenat.